Moltes gràcies per vindre, perquè això ens ajuda a l'associació a poder tirar cada dia endavant. Hem començat fa 4 dies, com ho sabeu, i bueno, estem portant persones especialistes en el que és el cor. Aquí tenim a la senyora Ana Iglesias, dona del doctor Brugada, la qual el llibre d'ell el primer dia el vaig presentar, la qual no mirem molt en aquest llibre perquè com a malalt que estic del cor, per mi és el meu missal. Són els 10 mandaments meus. Jo segueixo aquest llibre molt i gràcies a Déu me va bé. I això ho estic aplicant al meu poble, no? Que la gent pugui entendre el que ens està venint, el que ens pot arribar, tot el que ens pot arribar. I ja no solament a nosaltres, a los fills i a los nets. Està la senyora Iglesias, que ara ho dirà, ja parlarà de tot el que és el menjar. És la part més dolenta que tenim, menjar. Abans de seguir, vull agrair al Casal de Rosario, al Casal, l'ajuda que ens estan donant, aquí la tenim, i sobretot a l'Ajuntament. La qual aprofito a veure el conseller o el senyor alcalde li sobra 300 euros per nosaltres o 400 que puguem tirar, perquè gràcies a Déu no dan local, no dan llum, no dan de tot, però encara ens falta una mica de calerón. Enteneu? I ara volia que el senyor alcalde... Deia el que es té que explicar, doncs, el que venim a sentir tots aquests consells que es té que donar. Home, amb el segell que es porta de l'equip del doctor Brugada, ja tothom sap que la conferència serà profitosa, no? Bé, jo no vull dir res més, agrair-te això, estàvem allà darrere del columna camuflats, ara ja som aquí. No, l'Ajuntament, jo crec que amb aquesta entitat que heu creat i la importància que té, és una lògica que hi donem un cop de mà dins de les possibilitats que en aquest moment i l'escassetat que estem visquent els organismes oficials. En tot cas, gràcies per tots, per escoltar el que ens dirà l'Anna i el que s'arriguen a través d'aquestes conferències que aneu programant, que són d'agrair. A saber, no ocupa lloc i la màquina, com tu deies, s'ha de cuidar i procurar que els nostres fills també. Gràcies, Joaquim, gràcies a tots. Ara el dia 15 de juny, a la plaça, és la setmana del cor mundial. Mundial, Aquest dia se fa el Dia Mundial del Cor. Llavors estarem a la plaça el dia 15, diumenge, al qual posarem una música molt suau, i vindrà Dissau de Girona i ensenyaran el que és un desfibrador i faran la pressió també a la persona que el vulgui prendre. Ja sabem que el metge ja ho fa, però allà també ho faran, però sobretot explicar el que és un desfibrador, perquè tenim que veure molt amb aquest senyor Brugada, el qual se va preocupar junt amb els polítics de Girona, posar aquest desfibrador per tot Girona. Som la regió d'Espanya que més desfibrador n'hi han posat. Però clar, estan posats. Ara s'han de fer servir. Millor que no, però si s'ha de fer servir, sapiguer com va. És aquí el dia 15, doncs el podem veure a la plaça. Tenint això ja, moltes gràcies per vindre, necessitem socis, a l'any 10 euros, 15 euros a l'any, per portar fruita als col·legis, que és molt important als nens, portar-li fruita, i és el que gastem al caler, en això. Moltes gràcies per vindre, i presento a la senyora Ana Iglesias, que ja ara farà la seva conferència. Bona tarda a tothom, i espero que la meva conferència sigui entenedora. A mi no es tracta de fer una conferència molt i molt formal, o sigui que si teniu alguna cosa a dir mentre jo parlo, aixequeu la mà i parleu, o sigui, no ha de ser de cap manera res formal, d'acord? La meva intenció avui és parlar-vos de l'alimentació cardiovascular, com hem d'emplenar aquest plat que veieu que l'he posat avui. Doncs al final d'aquesta conferència hauríem de saber com omplir-lo per estar saludables. Espero que us ajudi, si no, pregunteu. D'acord. Quan parlem de la malaltia cardiovascular, tothom ha sentit a parlar que hi ha gent que està amb malaltia cardiovascular. Doncs n'hi ha alguns que no són modificables, o sigui que no hi podem fer-hi res, que són l'edat, el sexe i la genètica. Com més grans, més risc tenim, els homes tenen més risc que les dones i després els gens, la que ens heredem dels pares, també poden explicar el fet que una persona tingui la malaltia o no la tingui. Després hi ha uns altres que es podem modificar. O sigui que nosaltres podem fer-hi quelcom, que és el consum del tabac, el sobrepès i l'obesitat, l'hipercolesterolèmia o colesterol alt, la hipertensió o pressió alta,
el sedentarisme, el fet de no fer exercici, i la diabetis. En aquests, la majoria d'aquests factors, la dieta és molt important. El consum del tabac, evidentment, no. Però pel sobrepès i l'obesitat, l'alimentació, el tipus d'alimentació que fem és molt important. O sigui, hem de menjar d'una manera adequada per evitar el sobrepès i l'obesitat. I si tenim obesitat o sobrepès, hem de menjar d'una manera adequada per poder baixar aquest pes. Per baixar el colesterol, també la dieta és molt important. Per la hipertensió, també, ho sabem, ens diuen que per evitar la hipertensió, la pressió alta, hem de baixar el consum de sal. I la diabetis, que és també la dieta és molt important. Doncs per això veieu, perquè la dieta intervé en molts d'aquests factors de risc, doncs és per això que avui us vull parlar de què és el que hem de menjar. D'acord? També hi ha altres factors de risc, com l'estrès i l'excés d'alcohol, però l'estrès avui dia quasi tothom en té, o sigui, em sembla que tothom és a risc. L'excés d'alcohol també, perquè el que pot provocar és que la pressió ens pugi i d'aquesta manera també afectar les nostres artèries. Doncs quin és l'objectiu de la dieta o de l'alimentació cardiovascular? En principi, la manera que us explicaré avui de menjar, el seu objectiu principal és reduir el colesterol dolent. Ja heu sentit que hi ha diferents tipus de colesterol. El dolent, que és l'LDL, que en diguem, entre cometes el dolent, doncs és el que volem baixar. Volem disminuir la tensió arterial si la tenim alta i volem assolir un pes que sigui desitjable. O sigui, si tenim sobrepès, volem baixar-lo. Tots aquests són els objectius que amb l'explicació d'avui volem assolir. Quines són les característiques principals d'aquest tipus d'alimentació? Doncs és una alimentació que de fet no és especial per les persones que tenen malalties de cor, sinó per tothom. Jo no m'agrada parlar de dieta, perquè quan diem dieta volem dir, això vol dir que és per baixar del pes. No, no, no. No és per baixar del pes. És una manera d'alimentar-se. Doncs com ha de ser aquesta manera d'alimentar-se? Doncs un dels primers principis és que sigui equilibrada. Equilibrada vol dir que hi hagi de tot. No pot ser, hi ha algunes dietes que diuen, no es pot menjar hidrats i l'altre, s'ha de menjar més proteïna, hem de menjar menys verdures, o n'hem de menjar més. No, s'ha de menjar de tot. D'acord? I suficient vol dir suficient per assolir les nostres necessitats nutritives. Suficients calories, suficients vitamines, suficients minerals, que no ens falti de res. Això és el que vol dir. Rica en aliments vegetals. Els vegetals són un dels aliments més importants. Tot el que ve de la natura, de les verdures, de les fruites, els cereals, tot i el món vegetal, és el més important. I ha de ser baixa en grassa, però no qualsevol grassa, sinó aquesta que ja heu sentit a parlar, em sembla que també en parlen en aquests rètols, la grassa saturada, que ja parlarem de què és, la grassa trans, aquest nom tan estrany, i el colesterol, que us he de parlar. Doncs aquest és el tipus de grassa que hem d'evitar. I és una dieta també que ha de ser moderada en sal. No vol dir que no en puguem prendre de sal, sinó que l'hem de moderar. Hem de vigilar la quantitat de sal que prenem. D'acord? Doncs això és, en general, les característiques bàsiques. Bé, us he dit que us parlaria de la grassa. La grassa no és tot igual. Hi ha diferents tipus. I aquí veieu 3 culleres en 3 tipus de grassa diferents. La primera és la mantega, el llard, i és la grassa que es troba en el món animal, bàsicament. També n'hi ha en el món vegetal, ja us ho diré, però en el món animal, bàsicament. I aquesta és la que en diguem saturada. Saturada vol dir que ara, si poséssim aquesta cullera de mantega aquí, que estem a temperatura ambient, es mantindria sòlida, o sigui, forta. Enteneu què vull dir? O sigui, quan teniu la mantega no s'afon, se li no s'afon, sinó que és sòlida, és com un rol. No tan forta, no? Però perquè ens entenguem. Després tenim l'altra, l'oli. L'oli és una grassa que diem que no és saturada, és el contrari, vol dir, o sigui que és líquida. D'acord? No és forta, si la deixem aquí, queda líquida. Aquesta és la bona pel cor, o sigui, aquesta no li fa cap mal. D'acord? I l'altra
grassa, aquí tenim la margarina. La margarina no és ni forta ni fluixa, ni sòlida ni líquida. I aquesta se'n diu grassa trans, aquest nom estrany, o hidrogenada. Aquesta grassa és artificial. Això vol dir que de l'oli, per uns processos químics, en una fàbrica, posem pel cas, l'han convertida en sòlida. I en aquest procés de solidificar-la és quan es formen aquestes grasses que són pitjors que les saturades. D'acord? Això no vol dir que no totes les margarines són iguals. Les primeres margarines eren totes fetes d'aquest tipus, però ara les han modificades i no tenen tanta grassa d'aquesta, diguem-ne, trans o hidrogenada. Però de totes maneres, allò que deien, no sé si us recordeu que hi va haver-hi una època que deien fora mantega, mengem margarina. Doncs no. Tant és dolenta una com l'altra. És utilitzar la moderació o triar unes margarines especials que ja us en ensenyaré més tard, de quines són. D'acord? Ho enteneu una mica, el de les grasses? Us havia dit que la grassa saturada també es pot trobar en el món vegetal. No sé si heu sentit a parlar de l'oli de palma o del coco, no els fem servir nosaltres, però la indústria sí que els utilitza per fer brioixeria. Magdalenes, croissants, d'aquests que trobem en els supermercats, embossats, en bosses, doncs utilitzen aquesta grassa, que encara que digui que sigui vegetal, de fet és vegetal però saturada, que es comporta igual que l'animal, igual que la mantega aquesta així és dura. D'acord? Molt bé. I el colesterol, em sembla que ja tots n'heu sentit a parlar d'on es troba. Es troba bàsicament en el regne animal, o sigui, els vegetals no en tenen de colesterol. O sigui, no hi ha cap ni cereals, ni verdures, ni fruita, res, és tot en el món animal. I els productes derivats, o sigui, la llet, els ous, els formatges, que provenen d'un animal, també contenen colesterol. D'acord? I us he fet, doncs, tot, ja veieu, uns embotits, i hi ha que en tenen uns més que els altres. El rei del colesterol és l'ou, per això té tan mala fama, pobret. El que passa és que se'n pot menjar igualment, ja us he dit com al principi, se pot menjar de tot, però amb moderació, i ja en parlarem més tard. Molt bé, doncs comencem ara amb com hauria de ser aquesta, que hauríem de menjar cada dia, i ja us dic que no només és pels malalts del cor, sinó que és per tothom, per seguir un estil de vida saludable. Verdura i fruita cada àpat. Quanta gent ho fa, això? Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Sí? Molt bé. En tenim força de guanyat. Quan parlo d'això, la gent diu, perquè no hi ha verdura, un parell de vegades a la setmana n'hi ha prou. No n'hi ha pas prou un parell de vegades a la setmana, sinó que és quelcom que hauria de ser el plat del vespre. Això no vol dir, quan parlem de verdura, ens ve a la ment, patata i mongeta, bullit, bledes, no és això. O sigui que poden ser amanides, no ha de ser bullit, sinó que podem utilitzar altres tècniques, com per exemple el saltat, o el vapor, i s'ha de presentar de manera atractiva, o sigui, s'ha de treballar una mica, ser creatiu, buscar receptes que facin que us agradi aquella verdura que hi hagi en el plat, i que us faci dir, ostres, avui no he menjat verdura, me falta, o sigui que la trobem a faltar. Què més volia dir? Però sobretot, el segon punt, aprofitem les verdures de temporada. Per què és important això? Doncs per la senzilla raó que les tenim a prop, les de temporada, per tant són més barates, que conserven millor les seves vitamines, els seus minerals, perquè no els han de portar de lluny, i també perquè no ens avorrim, perquè si mengem sempre a tot temps mongetes, avorrirem les mongetes. Si mengem a tot temps espinacs, avorrirem els espinacs. Doncs què cal fer? Doncs a cada temporada té les seves verdures i les seves fruites. Doncs intentar fer el mateix. Qui és que menja tomates ara? Ara de bons, ja de bons, Ja n'hi ha de bons. Jo el menjo tot l'any. Doncs bé, Demà vine amb ara no és temps. Ja ho sé que no. Ara no és temps. Bueno, si t'agrada. Si agrada. Si agrada, agrada. El que passa que
millor que es fes doncs, quan toca, perquè aprofitem tot el gust de la tomata i tota la vitamina de la tomata que ara en aquest moment no la té. O sigui que per això doncs, ara és temps, ara ja anem en transició, ara era temps de cols, de bledes, de pastanagues que és tot l'any, ara venen les carxofes, o sigui, en aquesta temporada, quan venen les fruites de temporada, aprofitar-ho. O els que poden, ja ho sé que amb la societat actual això ha canviat molt i anem al supermercat i agafem el que ens ve ben allà, tant si és de temporada com si no, i ja no sabem el que és de temporada, a no ser que tinguem un hort o que veiem l'hort del veí. Però bueno, en fi, si es pot, molt millor. D'acord? Per què és tan important la verdura? Mireu, és molt baixa en... Hi ha alguna pregunta? És molt baixa en calories. O sigui que en podem menjar tanta com vulguem, sobretot per la gent que vol seguir un règim d'aprimament, no porta quasi calories, se'n pot menjar el que es vulgui. D'acord? També té moltes vitamines i té molts minerals. I també té elements, que no sé si n'heu sentit a parlar, que s'anomenen antioxidants, que prevenen l'envelliment, prevenen el càncer, prevenen la malaltia del cor, o sigui que tenim molts punts a favor de la verdura, per prendre'n sempre. D'acord? Bé, i la fruita és el mateix. La fruita no podem dir que és baixa en calories, o sigui, no en podem menjar tota la que vulguem. La fruita, 2 o 3 peces diàries, ja n'hi ha suficient. Així com la verdura podem menjar-ne 2 plats, la fruita no tant. D'acord? Alguna pregunta sobre fruites i verdures? La fruita seca? Ja vindrà més tard. Sí, és una altra història. La fruita seca és la fruita normal, la fresca però concentrada, que l'hem fet assecar, d'acord? I té quasi les mateixes propietats, però el que li falta, com que ha quedat molt reduïda, és concentrar en sucre, que si mengéssim molt, faria molt fàcil engreixar-nos, perquè té moltes més calories. I ha perdut algunes de les vitamines, perquè a l'assecar-se les vitamines no duren, com amb la fruita fresca, però bé, no és dolenta, se'n pot menjar, però s'ha de vigilar. Però la fruita diuen que s'ha de deixar un temps després de menjar, segons quins naturalistes no aconsellen després de menjar fer fruita, sinó deixar un temps de digerir el menjar, després fer fruita, perquè la digestió està millor. Això és tan individual com qualsevol cosa. Això depèn de la persona. Jo no aconsello mai. Jo aconsello el que us vagi bé. O sigui, si la persona, jo tota la vida n'he menjat de fruita, després com a postres no he tingut mai cap problema de digestió. Ara, una persona em dirà, ostres nena, jo no. A mi em va malament l'amanida, no al vespre tampoc. Els llegums al migdia sí, però al vespre no. Jo menjo llegums al vespre, jo menjo... O sigui, depèn de la persona, completament individual. D'acord? Això es basa en el fet que la digestió, o sigui, de menjar primer les coses que són més fàcils de digerir i acabar el menjar amb els aliments que són més difícils de digerir. El més fàcil de digerir és la fruita, després ve la verdura, després venen els hidrats de carboni, que són les patates, i després ve la grassa, la proteïna. Es basa en això. Però, si la persona no té problemes digestius, que faci l'ordre que vulgui. Cap problema. Això és un s'ha d'escoltar un mateix i saber doncs què és el que li va millor. D'acord? Sí? Contestat. Què contestava el grup? No que va ser a la universitat. Digui? No que va ser a la universitat. Ok, no. No hi ha coses que no els ensenyen. Aquesta no. Bueno, molt bé. Doncs hem parlat de la verdura. Aquesta verdura, per suposat, no la podem menjar sola. L'hem d'acompanyar d'alguna manera, si no la dieta no seria equilibrada. L'hem d'acompanyar del segon grup d'aliments més important, que són els cereals o patates. Aquests són aliments que el que ens porten és energia, bàsicament. També tenen minerals, també tenen vitamines, tenen altres coses, però bàsicament és energia, en forma de sucre. O farines, o algú fa servir aquesta altra paraula, d'acord? Bé, qui tenim en aquest grup? Doncs el pa, l'arròs, les patates, i
he posat el quinoa i el mill, no sé si ningú el coneix, és que hi ha molts de cereals. Actualment hi ha molts, ara no sé si hi ha ningú que els hagi provat. Quinoa? És que sempre ens quedem amb 2 o 3 i a vegades doncs és avorrit, doncs hi ha molts de cereals. La quinoa no és un cereal, però el turro és un cereal. I és molt bo, té molta proteïna i molt de gust, i va molt bé ara que cares a l'estiu per fer amanides. I el mill igual, el mill no és el menjar només que mengen els canaris, sinó que ho podem menjar nosaltres també. I és integral, o sigui que t'aporta la pellofa, rica en fibra, boníssim, està canviant. Molt bons sopes, potser més de cares a l'hivern. Jo m'hi puc posar una mica de... que no sigui sempre l'arròs i el blat. I aquests aliments, millor que es mengin de forma integral. Ho sabeu per què hauria de ser integral? Perquè té més fibra. Exacte, perquè té més fibra i també el fet de quan processem l'aliment per fer la farina blanca, també li traiem minerals. Quasi no... els blats, el blat i el quinoa, tots aquests cereals tenen magnesi, tenen ferro, tenen calci. Quan els hi trobem la pellofa, us hi trobem part d'aquest aliment. I per això és tan important prendre'ls. Que és difícil? Sí, perquè això vol dir canviar el que hem fet tota una vida, de menjar arròs blanc. I quan ens el donen integral, diuen què és això? Costa una mica acostumar-s'hi. A vegades la gent que té problemes de dentat, clar, com que hi ha la pellofa, costa una mica més de menjar-ho. Però es pot intentar. El problema entre cometes, és que tarda 50 minuts a coure's. O sigui que la gent que té una mica de pressa per fer l'arròs l'ha de tenir una estona en la cassola. En una cassola. Per fer arròs a la cassola iria pas bé, però per bullir-lo tarda una mica més. Però hi ha altres productes com la pasta, que aquest és més fàcil. La pasta integral és molt fàcil de coure, es cou igual que l'altra, i de tant en tant va bé provar-ho per veure si us hi acostumeu de mica en mica. Per fer-ho bé, tots haurien de ser integrals, els aliments, però malauradament la societat ens ha acostumat a menjar-ho tot blanc. Aquests productes, si no són blancs, no ens agraden. Si el pa no és blanc, no m'agrada. Si l'arròs no és blanc, no m'agrada. Si la pasta no és blanc, o sigui, estem acostumats a que sempre tota la vida ens els han refinat. I ara, tornar enrere, doncs és una mica complicat. Però bueno, si us atrevius a provar-ho de tant en tant, veureu que de fet són molt bons, tenen molt més gust. D'acord? Doncs bé, ja tenim la verdura acompanyada de pa, de pasta o d'arròs. Ens falta quelcom. Encara no hem acabat el plat. No ens podem deixar la proteïna. La proteïna és bàsica. És un dels aliments que potser necessitem menys. I uns dels que la societat en menja més. O sigui, som una societat en la que la proteïna és com, diguem, sinònim de ric. O sigui, el que pot menjar carn és un ric. Abans ho deien, no recordo l'àvia que ho deia, ui, quan no hi havia diners i podia menjar proteïna, només els rics menjaven carn. Potser no és tant això, però a les societats avançades la proteïna és molt important. Les societats que són pobres i que al cap d'un temps econòmicament van avançant, què passa? Que de no menjar carn passen a menjar-ne molta. I tot això s'encamina cap al desenvolupament de malalties cardiovasculars. Això va molt lligat. Però és important, l'hem d'aprendre. Per què? Doncs perquè tenim uns músculs i aquests músculs els hem de mantenir. Si no mengem proteïna, defallim. Els músculs els podem perdre. O sigui que és necessari. La sang es fa amb proteïna. O sigui, necessitem proteïna per la formació de la sang i de moltes altres substàncies del nostre cos. O sigui que encara que necessitem poc, n'hem de prendre sempre, a cada àpat. Quan parlo de proteïna no parlo només de carn, parlo de peix, parlo d'ous, parlo de llegums i la fruita seca. Però la fruita seca, aquí, no la fruita seca com les panses i les avellanes, no. Fruita seca vull dir nous, vull dir ametlles, aquest altre tipus de fruita seca. És que aquí fruita seca ho fem servir-ho per ho englobem tot. No, quan dic proteïna vull dir les nous, les avellanes, les ametlles, no les altres. D'acord? Bueno, el problema d'aquest és que aquí és on es troba el colesterol, on es troba la grassa saturada, d'acord? Per tant, n'hem de menjar poc.
en comparació amb els altres grups que us he parlat. D'acord? Anem a parlar de una mica de cada un. La carn, és un dels aliments que ens porta aquest element que en diguem proteïna. Quantes hauríem de menjar? Doncs 3 o 4 cops per setmana, no cada dia, no a cada àpat, sinó 3-4 àpats a la setmana. Què us sembla? Ho fem això? Sí? Bueno, així estem bé, no? No menjo tanta. Estem acostumats a menjar-ne cada dia de carn. Estem acostumats. No? Perfecte, perfecte. Molt bé, doncs anem bé. Això ja ho hem dit, que com que conté molta grassa, què hem de fer? Hem d'intentar agafar aquell tipus de carn que tingui menys de grassa. Tots sabeu això, el pollastre, veritat, ho heu sentit 1000 vegades, el gall d'indi, el conill, el porc també es pot menjar, hi ha el llom. El llom té la part, el llom i com se'n diu, el filet són les parts que tenen menys grassa del porc. I de la vedella, el filet de vedella també és el que té menys grassa, o sigui que també es poden menjar. O sigui, d'aquest grup triar la que en tingui menys grassa, és fàcil. I després hem de cuinar-la de manera que no n'hi afegim gaire de grassa. O la planxa, o la papillot, o el forn, d'acord? Això ja ho sabem, veritat? El peix. El peix potser és un que n'hauríem de menjar més del que mengem. També 3-4 vegades a la setmana, amb una peculiaritat, que n'hauríem de menjar tant de blau com de blanc. O sigui, no pot ser que tot sigui blanc, hauria de ser una mica de cada. I el blau ja ho sabeu, és perquè té una grassa, sí que té més grassa el blau, però la grassa és bona, o sigui, és bona pel porc, no li fa cap mal. Al revés, sinó que ajuda, d'acord? Per tant, hauríem de mirar de fer una mica de cada. Com ho feu, del peix? Aneu bé? Sí? El peix, el que té grassa té més gust. El que té grassa té més gust. Menges cada dia? Carai, quina sort. Veus? Doncs bé, el que no li agrada gaire al peix, el blau té més gust. Hi ha gent que es queixa que no té gaire gust al peix. Doncs és com ve el que jo us deia de la creativitat, que és buscar maneres de donar-li el gust. Poder se pot adobar, poder es pot marinar, o sigui que es pot afegir herbes, o sigui que s'ha de buscar aquí la creativitat de la persona per tal que aquell peix arribi a taula i el mengi a gust, que és el més important, perquè si no mengem una cosa a gust, no la tornem a menjar. O sigui que s'ha de buscar la manera de fer-ho bo, que ens sentim contents i a gust quan el mengem, d'acord? El peix blau ja el coneixeu, les sardines, salmó, la tonyina, la truita de riu, l'anxova, fresca, hauria de ser millor, l'anxova, el brat, el turbot, alguna espècie trobarem perquè la puguem menjar almenys una vegada a la setmana. Hi ha algú que no li agrada el peix? A mi m'agrada tot. Quina sort. Tot el que hi ha al món. Quina sort. I el de llauna? No hi ha problema, doncs, però sí que us vol dieta. I el de llauna? O sigui, si poses una llauna de tuna amb una amanida... Sí. Estan menjant peix blau, sí. El que passa que aquests productes... Té més gràcia, aleshores. Sí, esclar, perquè hi ha l'oli. Encara que hi hagi l'oli... Però hi ha oli que no és sense oli, diguéssim. Sí, exacte, hi ha el natural, que en diuen, hi ha el natural. Hi ha el natural. Exacte, i hi ha... Sí, ho diu molt bé, tant la tonyina com... De la tonyina, sí. Sí, exacte. Com? El vero és molt bo. Ah, molt bé. Aquest és blau? Sí. I va perfecte, per així no s'ha de triar. Perfecte. I a la pet també. Sí. Perquè és fàcil de menjar, aquesta. Sí. Això, les llaunes, l'única cosa és la sal. Que per la gent que té la tensió arterial alta i han de baixar el contingut, o sigui, la quantitat de sal que mengen, doncs haurien de moderar
el fet d'utilitzar moltes llaunes. O sigui, també n'hi ha, baixen amb sal? Sí. També n'hi ha. O sigui que ja ens ho fan fàcil ara. Ja ens ho fan fàcil perquè trobem el producte que necessitem. Jo volia dir que per introduir un peix blau o blanc, mirar la cua és suficient. Ah, sí? Ah, ja m'expliquis això? Aquí hi ha dos peixos que són blaus. Sí, de la sardina, això. Si fossin blanc, la cua no seria cap a dins de l'oure, seria mitja lluna, la cua. Ah, ho sabíeu? Ah, mira una altra cosa que hem après. Molt bé. La cua seria mitja lluna en vez de cap a Mitja lluna, o sigui que no fa el Només diable. quedes encara. Ah, doncs hem de buscar la mitja lluna. Ah, molt bé. I hem de comprar el peix, o hem de dir, si veiem els filets, l'hem de preguntar. Aquest peix com és? Aquest peix com és? Ah, molt bé. Doncs mira. Perfecte. Tot bé amb el peix? Sí? Molt bé. Els ous. Bé, els ous en podem menjar, com us he dit, de 3-4 a la setmana. Normalment la gent té molta por dels ous. Per què? Perquè, bueno, ens han dit que tenen molt de colesterol. De fet, un ou, abans, ara ja no tant, un ou tenia el colesterol que una persona necessita menjar durant el dia. D'acord? Bona tarda. Bona tarda. Però les coses han canviat. Ara hi ha ous que, de la manera que alimenten les gallines, com alimentaria una gallina a casa, tenen molt menys colesterol. Quasi una tercera de part menys. Això és una cosa. I l'altra és que el colesterol no és tan important com ens pensàvem. El colesterol que ve de l'alimentació. O sigui, que no hem de tenir tanta por dels ous. La gent que no té problemes cardiovasculars en poden menjar un cada dia. La gent que té problemes cardiovasculars, 3-4. I si els agrada molt menjar truites, doncs què es fa? Un rovell i 3 clares, i és boníssim. O sigui, no es nota pas gaire la diferència, perquè és una mica menys groc, això sí, però és bona igual la truita. L'única cosa és que sap greu llençar el rovell. Però bé, això es pot fer. No tingueu tanta por dels ous que tampoc no són pas el dimoni. O sigui que es poden menjar tranquil·lament. D'acord? De fet, és la proteïna més completa que hi ha, o sigui que s'ha d'aprofitar. I hidrata. Sí, digui. L'ou bullit té el mateix colesterol que fregit. Exactament igual. Sí, fregit, l'única cosa que li afegim és grassa, però no colesterol. O sigui, té més calories, és més calòric, li donaria més energia. Això sí. No, és el mateix. No es canvia, el colesterol no canvia pas. Vinga, molt bé. Ja teníem el plat complet, ja hem posat la verdura, hem posat l'hidrat de carboni, o sigui, la fècula, l'arròs, les patates i la carn, o el peix, i... Ara ens faltava els làctics. Doncs vinga, els làctics no els hem posat en el grup de les proteïnes, però també en tenen de proteïna. El làctic és quelcom que necessitem prendre 2 vegades al dia. Bàsicament per què? Doncs perquè tenen calci i tenen vitamina D, que són 2 minerals que no els trobem d'altres llocs fàcilment. I per això ens diuen que haurien de prendre làctics 2 vegades al dia. Haurien de ser desnatats, per la gent que té problemes cardiovasculars, i el formatge, que té molta sal, té molta grassa, haurien de prendre el fresc. D'acord? Això és les normes, sí que en podem menjar, però hauria de ser el que són baixos en grassa, com és el fresc, i els productes, com la llet i el iogurt, que fossin desnatats. D'acord? Per la gent que no pot prendre làctics, hi ha algú que no pot prendre làctics? Tothom. Bé, doncs cap problema. Doncs hi ha altres productes que els poden substituir, però com que no hi ha ningú que ho necessiti, doncs ho deixarem aquí. D'acord? Ara últimament hi ha molta, si digui. Hi ha una persona que no pot prendre llet entera, de ser desnatada. L'únic problema entre cometes, l'únic problema de la llet desnatada és que li treuen el calci, el desnatar amb la grassa, marxa la vitamina D i a vegades el calci. I hem de veure, hem de mirar que els hi tornin a posar i que digui enriquida amb vitamina D. A no ser, això és un problema de la gent que veu gaire el sol. Perquè la vitamina D, sabeu, hi ha pocs aliments que en porten, però el sol ens la dona. Però últimament, com ens diuen, no mireu el sol, no aneu al sol, poseu-vos a cremes, què fa la gent? S'emplena de cremes, no va al sol i després la vitamina D
n'hi ha mancança. I això sobretot a les persones grans que no surten gaire de casa, perquè en 15 minuts cada dia que ens toqui el sol a la cara, o als brans o als braços, n'hi ha prou per tenir vitamina D. Però hi ha gent que, o perquè es queden a casa, o perquè prenen algun medicament que els fa reacció amb el sol, doncs cada vegada hi ha més problemes amb aquesta vitamina. I és important en aquests casos que la llet, mirem que si la prenem desnatada, que li hagin afegit vitamina D. És molt important pels ossos. I després venen problemes, doncs, quan la gent té problemes d'aquesta vitamina, té problemes d'ossos. Això és el que us volia dir sobre el làctic. La llet de soja o d'arròs, que són els complements que diuen que és més beneficiós perquè no té tanta grassa, millor digestiu i tal, comporta més vitamina D o... No entenc. No entenc, ho han de posar, hi han de posar, càlcid de porc. La soja en té una mica, però és com una tercera part del que té la llet de vaca, o de cabra, o el que sigui. I per tant hi han d'afegir. La llet d'això de soja i d'arròs no els hi hauríem de dir llet, perquè no són llets. Els hi diuen, no ho dic pas per vostè, ho diuen. Els hi hem de dir beguda làctica o beguda d'un altre tipus, o refrescant o el que sigui, però no són llets, perquè no tenen res a veure amb la llet. O sigui, la llet és un aliment que té proteïna, que és important. La soja sí que en té, però la llet d'arròs, res. La llet d'arròs és sucre amb aigua. La llet de civada és sucre amb aigua. Té molt poca proteïna, quasi no té vitamina D, no té vitamina A, no és llet. Que són bones, sí, són begudes que sí que podem utilitzar aquella gent que no pot prendre llet, però que sàpiga que el calci i la vitamina D els hi han de tenir afegides. Perquè si no, si volen substituir-ho, això, si volen substituir aquesta beguda per la llet, no ho estan fent bé, estan sent enganyats, perquè realment no és llet. Sí? I la semidesnatada, aquella que hi ha de semidesnatada, també es pot prendre. però té calç aquesta. Sí, en té menys, perquè esclar, la vitamina D treu la meitat. I també hi haurien d'afegir, però esclar, ja en porta una mica més. Ja en porta una mica més i, esclar, si la persona surt al sol ja no és tan problemàtic. El problema realment és per les criatures i la gent gran. Que per les criatures que els hi posem tanta crema i la gent gran perquè no surten. Però els altres, ja li dic, si la cara ens veu el sol, normalment no tenim aquest problema. Sí? Làctics, sintesos? Doncs va, els nostres amics els llegums. Aquí tenim la proteïna més barata i bona del mercat. Les llegums poden substituir a la carn, el peix, els ous, o sigui que tant, en lloc de menjar un pell de carn, podem menjar llegums. Quan mengem llegums no hem de menjar carn, ni peix. Per què? Perquè tenen les mateixes qualitats. D'acord? Doncs n'hauríem de menjar també, igual que el peix i la carn, de 2 a 4 vegades a la setmana. Aquí és un pec a molta gent, també. No? No pequem? Sí. No mengem. No mengem. Mira que és barat, Ara en temps de crisi hauríem d'anar tots cap a casa amb els llegums. No sé per què no en mengem. Pot ser perquè a la gent no li agrada, o perquè no la sap cuinar, o perquè són avorrides, no ho sé. Per què no ens agraden els llegums? Perquè engreixa. Perquè créixer, diuen. No, o perquè engreixa, no. És igual que el pa, que l'arròs, és depèn de la quantitat que se menja. És depèn de... Sí que fa embotiment, Això hi ha gent que no les tolera pel fet que fa embotiment. Però després s'ha de menjar poc i s'han de menjar, s'han de ben rentar. Una vegada s'han bullit per intentar treure tanta fibra com sigui possible. I després acostumar-s'hi, perquè com més en menges, més t'acostumes a no tenir aquell embotiment. Però això sí que és recomanable perquè té fibra, amb poc n'hi ha prou, atipa, i vaja, i com li dic, pot substituir la carn, o sigui, té molt bona proteïna, d'acord? I són molt versàtils, es poden fer de moltes maneres. Normalment els trobem ja cuites, quasi ningú cou llegums a casa ara. Ja les trobem, sí que n'hi ha que couen. Sí, home, aquí a casa El peix una mica i això els anem a buscar. casa
el pagès, el remull 24 hores, quan demà Si no hagués sentit res. Molt bé, són jo així que no ho vull. Jo no els ho vull. Te'ls vaig a buscar, ja ho tinc fet. Doncs va molt bé perquè és molt ràpid. Amb una amanida es pot fer, em pots fer una amanida. L'amanida de llenties amb ceba és boníssima. Una mica de vinagre i oli i ja està fet el dinar. El pot acompanyar amb una mica d'arròs i és ben complet. No necessites menjar res més. És molt bo amb les sopes. O sigui, ara pot ser, ara a l'hivern que menjàvem cremes calentes, doncs va bé per espesseir. O sigui, no cal ni posar-hi ni farina, com les llegums mateixes, doncs especieixes una sopa de carrassa, una sopa de carbassó, qualsevol. O sigui que no s'ha de menjar així en el plat i ja està, sinó que el podem combinar, el podem menjar d'altres maneres. Doncs, com a mínim, 2 vegades a la setmana. Aquest és el mínim, el que fan els nens a l'escola. Que els donen 2 vegades a la setmana llegums, o haurien de fer-ho. Doncs aquest és el mínim que s'aconsella que es faci, per tots els beneficis que tenen. Molt bé. La fruita seca. Molt bé. La fruita seca, que ja hem parlat una mica, aquí estic parlant d'aquesta fruita seca. No estic parlant de les panses. Estic parlant d'aquestes. Molt important. Molt important per què? Doncs perquè tenen, sobretot les nous, la mateixa grassa que té el peix. Aquesta grassa que hem dit que era tan bona, que ajudava a reduir la pressió arterial, que això ja us ho explicaré més tard, i n'hauríem de menjar cada dia. Però no gaires. Per què? Sabeu per què no gaires? M'hi deixen molt. Perquè és oli igual que l'oli, hem de menjar per poc. Un grapat. Un grapat, o sigui que serien, per dir d'una manera, 4 o 5 nous, 7 o 8 ametlles, 7 o 8 avellanes, això és un grapat. Per tant, el podem menjar, com us poso aquí, o perquè les amanides siguin més agradables, posar unes nous amb unes amanides, alguna amanida, menjar-la amb iogurt, per esmorzar, pa amb nous, hi ha algú que n'ha menjat, que és bo. Per postres per dinar no es pot menjar? I tant, per postres per dinar, i tant. Però, o sigui, no pot ser jo m'assec a taula i menjo nous, no, ha de ser un acompanyament. Un grapadet i cadascú que faci servir com vulgui. 4 nous i un got d'oli de pa. Ja està. És un bon esmorzar, aquest? Oh, i tant, és bones acompanyades, i tant. Doncs d'aquesta manera, perfecte. Doncs mireu, fins un 20% pot baixar el colesterol dolent. O sigui que els estudis ja veieu que diuen entre 3 i un 19. O sigui que alguna persona un 3, alguna persona un 5, alguna persona un 19, i depèn de la quantitat que menja cadascú i el sovint que menja. Però poden baixar, D'acord? O sigui, aliment important també. A veure, és natural, no torrades, Millor naturals que torrades. Miri, això depèn... Depèn? Sí, no. Depèn de la digestió de cadascú. Hi ha gent que les torrades es digereixen millor. En canvi, les crues costa més de digerir. Si algú no té problemes de digestió, endavant. Tant és. No, però torrada és més bo per la digestió, però crua és més bo per conservar les vitamines i els minerals. Això no minerals no, les vitamines serien. Els minerals tant és que els torri com que no. Però és això. Però és fer una mica de tot. Una mica de cru, una mica de torrat i ja està. Per exemple, les crues van molt bé, per exemple, barrejar-les amb les cremes de sopa. Una crema, per exemple, de carbassó amb ametlles és boníssima. O sigui que també es pot barrejar amb els aliments, per donar-los un altre toc especial, perquè no sigui sempre menjar el mateix. O es poden posar molt peix filetejades, les ametlles. Les nous, el que a mi m'agrada són les amanides, però hi ha altra gent que té altres idees. L'amanida, per exemple, de nous i poma i enciam, boníssima. El que passa que per la gent que li costa mastegar, a vegades et queda la nou entre... Això és cadascú, però a vegades es pot ben aixafar i tirar-ho per sobre, i l'amanida canvia completament. Què més? Pa d'oli d'oliva, una alimentació cardiovascular, sense oli d'oliva no és alimentació cardiovascular. A més, és el nostre producte i l'hem d'utilitzar. No, s'ha fet molt d'estudis, ja heu sentit a parlar de la dieta mediterrània, i la dieta mediterrània
mediterrània és bàsicament, ho us he explicat, verdures, fruita i oli d'oliva, peix i una copeta de vi, però aquesta ja ni us he dit, no us he dit res. Perquè això de la copeta de vi, qui en beu, qui no en beu, el més que no comença. A mi el gran i la veu, però qui no és... Deu ser dit el parlar, no? Deu vi, que és cardiovascular... Qui en beu no en beu, una copa de vi. Una copeta de vi és això, és ben bé un cul de vi al dia per la gent que en beu, que vagi beguent, un per les dones i 2 copetes de vi pels homes. Però la gent que no en begui, no cal afegir el vi a la nostra vida. No faig propaganda, però bueno. Però és que no cal, és que tots els metges, perquè l'alcohol no ho potencia. No trobem que sigui bo potenciar l'alcohol. Un per la dona i 2 per homes, per què? Un per la dona, 125 mil·lilitres i 2 pels homes. Els homes tenen més massa muscular, poden beure més, poden... O sigui, ho toleren millor. Negre? Digui'm. Millor el negre? Millor el negre. El negre és el que es considera cardiovascular. El blanc no té. Tot es tracta d'un component que ja em sembla que el nom es diu resveratrol, un nom molt estrany. És un antioxidant. Sempre s'acaba tot amb la mateixa paraula. Un antioxidant que conté el raïm. O sigui, està al raïm. Podem menjar raïms. Hem de beure vi. O sigui, que està al raïm i quan està en la formació del vi, doncs passa el vi i és una substància que ajuda doncs, a baixar el colesterol, a baixar la inflamació. S'ha vist que ajuda a això. Però no és una raó suficient com per dir que la gent no és una medicina, que s'ha de prendre cada dia. O sigui, si bevem, en prenem, si no, deixem. No és quelcom que hàgim de posar. No és com la pastilla de la pressió o com el diurètic que s'ha de prendre. El vi no és això. Ni la xocolata tampoc. No, és estrany que ningú pregunti sobre la xocolata, Cuando me acuerdo de las frutas que me ha pasado, quería preguntar qué es la fruta vermella y la no vermella. La fruita vermella té més vitamina C, té més vitamina i té més antioxidants. Però, de fet, totes les fruites són bones. La fruita vermella és això. Té més vitamina A, més vitamina C i té més antioxidants, sempre s'acaba amb aquesta mateixa paraula, que tenen noms molt estranys. No us els diré pas perquè ni me'n recordo. Doncs bé, l'oli d'oliva l'hem d'utilitzar per cuinar, per amanir, o sigui, per tot. És bo que s'emprengui de cru, perquè quan el cuinem els antioxidants volen. O sigui que, clar que l'hem d'utilitzar per cuinar, si no, no cuinaríem, però utilitzeu-lo per amanir, o hi ha gent que es pren una cullerada d'oli al matí, però això no us ho dic pas, però cru és bo de prendre sol, que no sigui tot passant per la paella. Quant se n'hauria de prendre? Bé, diuen entre unes 3 cullerades al dia. No és gaire, no és gaire 3 cullerades. Una cullerada són 10 mil·lilitres, o sigui, molt poquet. I això hauria de ser, doncs, depèn del pes de la persona. Si hi ha gent que vol prendre pes, com a molt, 3 cullerades. Hi ha gent que vol guanyar pes, que en prengui tant com vulgui. I si la gent, doncs, després ha de veure, doncs, quan en necessita. Poden ser fins a 6 cullerades cada dia d'oli d'oliva que se'n pot prendre. Això vol dir que pocs fregits, que si fem molt de fregits, és fàcil arribar a les 3 cullerades. O sigui, més cuinats al vapor, més cuinats saltats, que s'utilitza poc oli, aquest tipus de cuinats, al forn, als papillots, d'acord? La sal. Us en recordeu que us he dit que havia de ser moderat el consum de sal, veritat? Què vol dir moderat? Bé, doncs vol dir, això que veieu aquí és una culleradeta de cafè. Aquesta és la sal que hauria d'utilitzar cada persona cada dia. És poquet, d'acord? Això depèn de quantes persones la gent cuini. Si un cuina per 4 persones, doncs es pot fer servir durant tot el dia 4 cullerades. I una altra cosa que s'ha de tenir en compte és de no prendre aliment, perquè ja sabeu que els aliments mateixos tenen la sal. Hi ha aliments que els hi afegeixen la sal, com els conserves que n'hem parlat abans, d'aquestes conserves, o el formatge.
que té molta sal, doncs aquests aliments que tenen molta sal ens hem de mirar de no menjar-ne gaire, o sigui, de no sobrepassar-nos. I això vol dir doncs, menjar moderat en sal. I els embotits, que no n'he parlat avui. Els embotits, els conserves, tots aquests aliments que tenen tanta sal, aquests sí que s'haurien d'evitar tant com es pugui. Dels embotits és l'única cosa que jo dic que la gent els hauria de deixar. És l'únic aliment. Sabeu que us he dit al principi que s'ha de menjar una mica de tot? Aquest és l'únic que dic que no el mengeu. El pernil salat tampoc. És l'únic. Pernil salat, sí, però et diré... Quin et diré de pernil salat? Que sigui una miqueta... El del porc. L'ibèric. El pernil salat, com estàs baix de pressió, diu un pernil salat. Ah, perquè té sal. Jo ho sé, Sí, esclar. perquè un dia estava molt baix de pressió, vaig telefonar a Girona i em van dir pernil ben salat, i encara millor que t'hi posis sol. Si no t'ha pujat la pressió, tornes a telefonar que t'hi Sí, va dir que si pogut dir això, com un tall de formatge. El saler de dret. Sí, el saler. No abusi. Hi ha diversos tipus de sal, no, també? No, la sal és sal. Ah! Bueno, en el mercat, vull dir, en el mercat hi ha, no sé, sí, la sal és sal, Ja. Sal és tota sal. Perquè hi ha una que li diuen sal, la sal normalment són dos minerals, el sodi i el clorur. I això és la sal que nosaltres coneixem. Després hi ha l'altra sal, que és la potassi, o sigui, que és clor i potassi. I aquesta no té sodi. El sodi és l'element que fa pujar-nos la pressió, és el sodi. I les altres sals és que aquest sodi el substitueixen per un altre mineral, que és en el cas aquest és el potassi. Però aquesta sal un s'hi ha d'acostumar molt, perquè és amargant. O sigui, si quan s'utilitza en l'aliment notes un gust diferent, amargant. El més difícil és no utilitzar la sal. És un dels passos més difícils per acostumar-s'hi, perquè estem tan avasats i no hi ha cap substitut que sigui bo, cap. O sigui, la gent s'acostuma. O sigui, de mica en mica va traient la sal i de mica en mica no s'ha acostumat a menjar-ne sense. Però un substitut, ja li dic, aquest, però és amargant. O sigui, tria entre no tenir gust o un gust amargant. I la sal aquella que posa ligera o no sé què és que té? Això és que han barrejat sal amb herbes. Si barregen sal amb herbes hi ha menys sal. Perquè han substituït part de la sal amb herbes. Si el mateix que vostè faci, que agafi orenga, romaní, i posi una mica de sal i en faci com una barreja i després l'utilitzi això per amanir o per cuinar. Això, deu ser això. O sigui, busquen una manera que a l'hora de tirar-ho en el menjar doncs hi vagi menys sal. Per què? Perquè l'ha substituït per herbes. Però, sí. I posar una mica de pebre en vez de sal. El pebre no fa cap mal. Mengin tant com vulguin. A no ser que la gent tingui problemes d'estómac. Sí, el pebre, el vinagre, la llimona, les herbes aromàtiques. El que passa que és això, no hi ha res que substitueixi el gust de sal. Per això us dic que és acostumar-s'hi. Però com us he dit al principi, no cal no menjar sal. O sigui, prenent-ne una mica n'hi ha prou. La gent que no ha de menjar sal són gent que tenen problemes realment greus del cor, que se'n diu insuficiència cardíaca. O sigui que el cor no els hi funciona, és molt gandur, no té força com per anar bombejant. I com més sal mengem, pitjor. Aquests casos sí, i això és extremadament difícil. O la gent que té problemes renals, problema de ronyons, per força, i després doncs de mica en mica. Però la gent que, la persona cardíaca, que ha tingut un atac de cor o que té la pressió arterial alta, encara en pot prendre una mica. El que passa que no posi el saler a la taula, el saler fora de la taula, i no menjar aquests aliments com els embotits, els formatges curats, que tenen molta sal, les conserves, aquest tipus d'aliments. Això que em vol dir, això és el que vull dir quan parlem d'una dieta moderada en sal, i que no en tingui massa. Sí? Entesos, la sal? El doctor Bogaga diu que ja els dona diurètics en els que tenen pressió arterial i que mengin sal. Jo no us ho dic pas, això. Ja us donaré la pastilla. Però sempre ajuda no prendre tanta sal perquè després la pastilla actua millor. Molt bé. Bueno, en resum, això no hauria de ser un plat que hauríem de tenir l'hora de dinar i l'hora de sopar. Miri, aquí hi veiem
Les verdures, veieu que ocupen la meitat del plat? Són l'aliment més abundant, o sigui, la meitat del plat haurien de ser verdures. Aquesta verdura no ha de ser, podria ser una amanida aquí al cantó, Això només és perquè veiem la proporció. Podria ser una amanida. A la part dreta hi tenim llenties. Aquestes llenties podria ser arròs, podria ser pa, podria ser patata. Això és el grup aquell que us he dit dels cereals, del pa i l'arròs. O sigui, una quarta part és el que hauria de donar-nos les fècules que en diguem. D'acord? I l'altra part del plat és la proteïna, que seria el peix, que seria el... Podrien tornar a ser llegums, I els llegums ocupar la meitat del plat. Que serien 2 ous, que serien dos talls de llom, mig pit de pollastre, un pit de pollastre, o sigui, un quart de part de pollastre. Això és el que seria l'altre quart de plat. Això només és perquè veieu la proporció. Si mengéssim això per dinar i per sopar, faríem una dieta de 1.500 calories, que és baixa. O sigui que, per exemple, això seria per una persona a partir dels 50 anys, una dona a partir dels 50 anys, no hauria de tenir prou amb això. Ara un nen no. Un nen segur que la verdura hauria de pujar més, o sigui, tot es doblaria, I un adolescent, evidentment. Només és perquè veieu la proporció de més verdura en comparació dels altres aliments. Enteneu el concepte d'aquest plat? Va. Evidentment, l'acompanyem d'unes postres. Quines són les millors postres? Un iogurt o fruita? Una cosa o l'altra. També podem jugar a fruita. I de tant en tant, la dolça, però molt de tant en tant, sobretot la gent cardíaca. Per què? Perquè hi ha la grassa i totes aquelles coses dolentes que hem dit. Sí, seria molt incomplet. Però què li faltaria? Poso i això cada dia. Per dinar menja com aquell plat? Per dinar menja així? No, per dinar no, menjo molt bé. Perquè això sí que és de règim, No, però això que diu ho fan els italians, ja l'he dit, és un menjar ràpid italià, amb tomata, una mica d'orenga, oli d'oliva, i boníssim. Li explico per si vol variar. Doncs ja està. Ja arribem a la part final. Hi ha gent, doncs, que les pastilles, els medicaments que els donen per baixar el colesterol, no els funciona gaire bé o han de rebaixar-lo o no poden prendre tant. Hi ha gent que tampoc en volen prendre gaire i busquen mesures dietètiques per reduir el colesterol. D'acord? I ara us ensenyo 4 coses que poden ajudar a fer-ho. Això no vol dir que es poden deixar els medicaments, mai de la vida es poden deixar. Però a vegades, fent alguns altres canvis, a part del que hem dit, per parlar clar, pot baixar el colesterol un 20%. Massa, un 10%, com a molt. O sigui, l'alimentació no ens pot baixar gaire més el colesterol. Però afegint algunes altres mesures pot arribar fins a 20. O sigui que ja l'alimentació has de fer coses especials com per no necessitar tant de medicació. Però només per dir-vos, no hi ha gaire gent que ho fa això, però només perquè ho sapigueu. Aquests sí que els coneixeu, els d'Anacol. Els d'Anacols, els Benecols, la mantega, aquesta mantega Proactive, porten això tan estrany que es diu a dalt, els esterols. Els esterols és un component del món vegetal, que tenen els vegetals, però clar, tots en tenen però en poca quantitat. I han vist que si agafen aquestes substàncies dels vegetals i les concentren, o sigui, els posen a dintre d'un iogurt o dintre d'una mantega, i en consumeixes cada dia, això pot baixar el colesterol un 10%. O sigui, si el tens a 120, doncs te baixa a 220, te baixa a 200. D'acord? Entre la dieta i això. O sigui que ja arribes a la normalitat, que són 200. Un al dia. Però esclar, això s'ha de fer sempre. Això vol dir diners extras i que t'agradi. Però és una de les coses que han tret les indústries per tal d'ajudar a baixar el colesterol. I s'ha de prendre durant el menjar. O sigui, jo veig fàcil el Benecol o el Danacol perquè te'l veus durant el menjar com a postre, però la mantega durant el menjar no li veig gaire sortida. Esmorzar és l'únic, però diuen que ho prenguis 2 o 3 vegades al dia, això vol dir que cada àpat n'has de prendre una mica, i és una mica més complicat de fer. Però bueno, perquè ho sapigueu, algú en pren d'això? Així és veritat com el del bosc, el de la Col. Sí? Aquesta que diu Proactive,
Molt bé. I ja ha baixat el colesterol si el tenia alt? No el té, així no ho sabrem. Així el manté baix. El manté baix. Sí? Va. Un altre, aquest ja n'hem parlat. Aquest ja n'hem parlat, de la grassa que es troba en el peix, que és la mateixa que hi ha a les nous, i després veiem que hi ha aquests productes al mercat. Els heu vist, la llet que posa amb omega-3? Sí. Què us sembla? És un bon producte? No ho sé, perquè no sé si és veritat. No, de fet, no serveix per gaire res, perquè hauria de beure 8 vasos de llet al dia. Almenys menjar peix. Almenys menjar peix i menjar nous. Però us l'ensenyo perquè al mercat surten, com que l'omega-3 està tan i tan de moda, doncs què fan els comercials? Ho posen a dintre del butlló. Que pot ajudar? Sí, pot ser una mica, però per la gent que realment vol que li baixin els triglicèrids, tot això que diu aquí, que li disminueixi la pressió arterial i per prevenir l'esclerosi, a partir d'això no ho faríem la llet. És millor que us deia, almenys una vegada menjar peix blau a la setmana i anar menjant nous cada dia, una mica, d'acord? Doncs això és la història dels omega-3. L'altre és la soja. Hem sentit de parlar de la llet de soja i els productes de la soja. Això és el llegum. Hi ha gent que menja llegum, no ha provat la soja en llegum? Sí. És molt, costa molt. I després del llegum en treuen la llet o en treuen el formatge que se'n diu tofu. Això són els productes de la soja. La llet de soja sí que té gust, el tofu no té cap gust, agafa el gust del que un li posa, o sigui si el vol macerar o etc. Aquests productes, si els prenen, si se substitueixen per altres, o sigui, en lloc de prendre la llet, prendre la llet de soja, en lloc de prendre carn, prendre el tofu, si se substitueixen també pot baixar el colesterol. Aquí diu 4, però hi ha alguns estudis que diuen més, fins a 10, 15%. Però això vol dir que s'han de prendre cada dia 2 porcions, o sigui, 2 vasos de llet, o un vas de llet i tofu, o sigui, això us deia que són per gent realment que vol utilitzar la dieta per baixar el colesterol, i no tant de medicament. Però sí que podem fer-ho és incloure-les a la dieta. O sigui, en lloc de beure un de vaca i 2 vegades llet de vaca, doncs una vegada es fa la vaca i l'altra vegada es fa la soja. O es pot introduir el tofu a la nostra dieta, també, però s'ha d'aprendre a cuinar-lo, evidentment, perquè si el agafeu i el preneu i llanceu a les escombraries només de provar-lo, no té cap gust. Però sí que la cuina oriental sap com cuinar-lo. I doncs es busquen receptes orientals que l'utilitzen amb salsa de soja, i aquesta sí que se'n pot utilitzar molt poc. La coneixeu, la salsa de soja? És molt salada. És molt salada, per tant, es pot utilitzar molt poc. Però, bueno, hi ha altres maneres de fer-ho, amb oli, oliva, també es pot cuinar, d'acord? Es pot macerar amb herbes. Però la gent que està interessada ha de fer un esforç a buscar com es cuina per tal de fer-ho agradable. Sí? Teniu una pregunta sobre la soja, ho enteneu bé? D'acord, i l'últim és l'ordi o la civada. L'ordi o la civada el que té és una fibra que ajuda també a que el colesterol, doncs en lloc d'absorbir-lo, se'n vagi cap al vàter. És el que fa. El que passa que són productes que aquí a Catalunya no hem utilitzat gaire. Això als Estats Units en prenen cada dia. Nosaltres no la coneixem gaire, aquests. La civada, l'ordi que nosaltres utilitzem, això són els copos d'avena. L'heu vist, no, a vegades en les botigues aquestes de productes naturals i de floristeries. Doncs es poden utilitzar, però per baixar realment el colesterol hauria de ser 3 grams cada dia de fibra. O sigui que això és tot un bol. Però per la gent que no en té, és un complement. Sí, es pot menjar amb cereals, com els nens que mengen cereals al matí. Es pot utilitzar, igual com us he explicat dels llegums, que servien per espessir les sopes. Doncs la civada va molt bé per espessir les sopes. A l'hivern, una sopa ben calenta i que vulguis fer puré, li posis civada i és un bon complement. Per la mainada que no menja gaire, va molt bé perquè els hi dones extra
bueno, us diuen extra fibra, calories, una mica de tot. Bé, us volia presentar aquests aliments perquè els coneixéssiu. Una pregunta, això que en diuen els cereals, aquestes coses que venen, això què tal és? Bé, però ha de mirar que no tingui gaire sucre. Són plens de sucre. L'únic problema d'aquests cereals de la mainada, que diuen. Els que estan una mica millor... I de la gent gran també. Us agrada reixat amb llet? Sí, jo veig que se'n compren, n'hi ha que n'hi ha de moltes classes. Sí. N'hi ha de blat inflat, que són com unes peles, no sé què són. Això és bo o no és bo? Sí, sí que és bo, sí que és bo. El que passa que ha de mirar bé l'etiqueta, perquè n'hi ha molts que tenen molt i molt de sucre. I en lloc de menjar molt de cereal, mengen molt de sucre, afegit. Però si agafa els bàsics que són, per exemple, el cornflakes, que en diuen, els cocos aquests que no tenen xocolates, que no els hi afegeixen fruita seca, que estan força bé. Però n'hi ha molts d'aquests de la mainada que porten molta xocolata i molt de sucre. I aquests no serien tan aconsellables. Hi ha el musli, coneixeu el musli? El musli són cereals, però hi ha la cibada. I la cibada hi són integrals. I la majoria són integrals. I aquests van molt millor. Atipen més. Perquè el que passa amb els cereals aquests de la mainada que és que al cap d'una hora torneu a tenir gana de seguir. No tipa gaire. Serveix una mica de... perquè l'estómac s'entretingui una mica, però al cap d'una estona... Per això és millor que sigui... Això li dic el musli perquè és integral, hi ha fruits secs, i és un dels cereals més aconsellables. Sí? Molt bé, doncs fins aquí. Si teniu alguna pregunta, espero que en aquest moment sapigueu com emplenar aquell plat que hem vist al començament. Espero que us hagi donat alguna idea. I bé, si teniu alguna pregunta, doncs endavant. No és important això, si no? L'oli sempre ha de ser oli d'oliva o podem barrejar-lo per fregir patates o així. A vegades a l'altre de girassol. És que no els agrada el d'oliva. No, jo va per l'oliva. Perquè depèn del que fregeixi, de vegades és millor o fer una barreja. Barrejant oli és millor que no. No, diré per què. Sí, perquè si el barreges, els olis fregeixen a diferent temperatura. I un es pot cremar, i quan cremes un, cremes l'altre. O sigui, millor que no, o tot d'oliva o tot de girassol. El d'oliva va molt bé per fregir, perquè aguanta temperatures més altes. I no es crema tant. L'oli, quan es crema, crea substàncies dolentes, nocives. Per tant, l'altre, l'oli de girassol, hem de vigilar molt, o sigui, que de seguida s'escalfa, que no arribi al punt de fer fum. Això mai barrejar, perquè passaria això, cremaries un i també faries malbé l'altre. Però sí que es pot utilitzar el de girassol, si es vol, i fer servir els dos, per exemple, el girassol per cuinar i el d'oliva per amanida, però, ja et dic, el consell és sempre el d'oliva. Sí, però es pot fer. Per fregir el 0,4, que és una mica més baix, perquè hi ha un número, no? Sí, jo també ho faig. No me'n sap greu que servir aquell tan bo per fregir. Segons tu, però com que tampoc hauríem de fregir gaire, és clar fer servir el bo i no fer-ne servir gaire. El saltat va molt bé. Coneixeu el sistema del saltejar? Diguem saltejar, però es diu saltar. Ho coneixeu? Va molt bé perquè amb poc oli fregeixes les verdures en un moment. Passa que ha de ser ràpid, ha de ser davant de la paella i anar-ho fent voltar. I després afegir una mica de brou, tapar-ho i en 10 minuts queda, ja està. I és una de les millors tècniques per cuinar les verdures, perquè manté el seu color, manté el seu gust, i vaja, i a l'hora de menjar-ho doncs entra més per la vista perquè barreja els diferents colors. Vaja, que és una tècnica bona. Per escalfar les verdures al microones, va bé? Coure-les al microones? Escalfar? Allò que a vegades te'n sobra, sí, escalfes al microones. Sí, no hi ha cap problema.
No, per ara no ens han pas dit que haguéssim de treure microones. Endavant. I, de fet, si no s'hi està gaire estona, o sigui, no perden pas tantes vitamines com aquell que vull.